Les jornades gastronòmiques de la Trufa de Morella donen peu a conèixer altres productes de la zona que mariden a la perfecció amb aquest deliciós fong. La Mancomunitat de la Taula del Sénia ha participat mostrant la riquesa dels olis de les oliveres mil·lenàries d'aquest territori entre Catalunya, Aragó i País Valencià. La trufa és, sempre diem que és l'or negre, no? Pues l'oli és el líquid or, és l'or líquid, no? Entonces jo crec que van molt lligats, que fan un maridatge perfecte i que, bueno, evidentment pues són dos productes que hi ha que promocionar i que fan les delícies de la cuina. El tas d'oli sempre sorprèn, no sols perquè ensenya a diferenciar entre qualitats, sinó també per les novedoses textures que s'han creat darrerament. La gent jo crec que ve una mica de dir, no sé què serà una cata d'oli, perquè es tenen que catar molts d'olis, però després jo crec que se'n van sorpresos, no? de que l'oli no tot és igual, sinó que hi ha distintes varietats, distintes qualitats i distintes maneres de provar-lo, no sol com una cata convencional, sinó que provar-lo en textures, en distintes formes, que jo crec que la gent se'n fa prou ameno, divertit i que a més deprenen coses de l'oli que són bastant desconegudes. He provat oli de Farga, la Farga és la varietat de les oliveres mil·lenàries, també s'ha provat oli de Morruda i s'ha provat oli de Sevillenca. S'han provat estos tres i després un copaix del Via Augusta, però s'ha provat tant en un gotet fent una cata tal qual, s'ha provat en pa i s'han provat en textures, en textura de crema, en textura de gominola i lo crec que l'èxit d'avui ha sigut un polvoró d'oli que ha sorprès molt a la gent. També han provat no sol oli, sinó olives, han fet una recepta dels romans que se diu Epitirum i que bueno, pues, també ha sorprès a la gent. La Taula del Sénia està treballant de valent per a donar a conèixer la excel·lència dels olis de les oliveres mil·lenàries. Són 4.157 arbres repartits per 18 municipis a una i altra banda del riu Sénia. N'hi ha que fomentar l'oli ací al territori, n'hi ha que fomentar en general tots els productes i pensem que l'oli és un d'aquests productes estrella que tots hem de tindre a les nostres cases i a les nostres cuines. Les degustacions de productes continuaran amb els vins de la Terra Alta i els productes Morella, paral·lelament als show cookings de la trufa que ofereixen les diferents cuines dels restaurants que participen.